L'altre dia, jo i dos dels meus jugadors vam ser a la tercera edició de la Roldicon, un gran esdeveniment amb més de 30 partides de rol d'inscripció gratuïta. Durant el torn del matí, vaig tenir la sort de poder embarcar-me en una missió molt interessant. Un poble miner estava patint a causa d'uns sismes força inusuals, però finalment vam aconseguir solucionar-ho, salvant el poble de la destrucció absoluta i una colònia de formicides de l'extinció. Va ser una gran partida en mans del Roger, màster de 4 daus de 6, i una bona oportunitat per jugar D&D 3.5 per primer cop. A més, vam jugar amb una maqueta preciosa. Després d'això, es va fer el sorteig del torn de matí, on em va tocar aquest dau enorme, de Jester's Dice, una passada. I un cop acabat el sorteig, la majoria vam dinar tots junts al mateix local. Després de la pausa, tocava tornar a jugar. Aquest cop, un curiós mercader ens va demanar escoltar la seva caravana i protegir-la dels perills, però no va ser gaire sincer amb el que transportava. Per sort, tot va acabar bé. Tothom viu i una gran explosió de fons. Va ser un plaer poder jugar en aquesta partida dirigida pel Daniel, de Pyro Souls. Per acabar el dia, va tocar-me un set de daus espectaculars, també de Jester's Dice. Gràcies a tothom a qui vaig conèixer, als companys amb els que vaig jugar, el Roger i el Daniel, que van fer una feina increïble com a màsters, i sobretot el Dani de Roll the Dice i el seu equip, per fer possible aquesta meravella de dia. I ara, a dormir.